Hola, em diuen Víctor i sóc arquitecte, artista i professor d'arts plàstiques en l'ensenyament secundari i al batxillerat. A continuació, vos explicaré com treballar el còmic des de la diversitat i amb exemples gràfics del meu alumnat d'ESO. Aprendrem a pensar, a dissenyar, a enriquir els personatges i les històries dels nostres còmics. Tot això ho farem a partir de la meva experiència i del saber del conegut Scott McCloud, autor dels llibres Entendre el còmic i Fer còmics, perquè, segons ell, més enllà del nostre estil i de les nostres habilitats amb el dibuix, també és important desenvolupar la creativitat creant històries d'interès social i personatges amb profunditat de psique. Comencem. Corren nous temps i ja no s'estilen ni soldats que facen la guerra ni princeses que necessiten ser rescatades. El món rígid del rosa per a elles i del blau per a ells ja s'hauria d'haver acabat. A més, els estereotips de gènere binari, colonials i heteronormatius ja no tenen tants fans. Ja no volem violència masclista, ni xenofòbia, ni LGTBI-fòbia. I és per això que la revolució queer està arribant, per fi, al còmic. Continuem. També és molt important entendre què és allò de la diversitat. La diversitat som tothom, des del més petit fins al més gran, som totes les persones que habitem el món i que tenim característiques físiques i psicològiques diferents, volem respecte, igualtat i una bona convivència. Una convivència que posa les persones en valor i que sempre estiga allunyada del masclisme, la transfòbia, l'homofòbia, la xenofòbia i de qualsevol altre tipus de violència o discriminació. Aleshores, quins paràmetres relatius a la diversitat haurien de considerar per a crear els nostres personatges i les nostres històries? Doncs tants com en siguen possibles. I fent-ho així, segurament encara ens deixarem per visibilitzar algunes realitats socials. La meva proposta és mostrar tota aquesta diversitat mitjançant tres àmbits relacionats amb la identitat. El primer fa referència a la realitat lingüística i cultural de les persones. La bona convivència entre les diferents cultures del món i les diferents llengües en contacte que hi ha a les nostres societats deurien visibilitzar-se també als nostres còmics i així contribuiríem a millorar l'empatia cap als altres. El segon àmbit treballa des de la diversitat ètnica, corporal i funcional. Sabem que hi ha molts tipus de cossos, amb tonalitats de pell diferents, amb tamanys i formes diverses i amb diversitat funcional, és a dir, amb capacitats i ritmes diferents per a fer les coses. Tanmateix, des de la publicitat, ens solen bombardejar amb estereotips sexistes, masclistes i violents. Scott McCloud, el meu alumnat i jo, vos convidem a dibuixar personatges baixos, grans, petits, grossos, prims, de tots els colors i funcionalment diversos, amb cadira de rodes, amb pròtesis corporals o amb algun monyó. La suma d'aquestes identitats som tots i totes nosaltres, la societat, i per això demanem presència al còmic. Per últim, el tercer àmbit planteja visibilitzar a les persones amb una sexualitat no normativa i amb una identitat i una expressió de gènere més fluïda, transgressora, capaç de trencar amb les normes del patriarcat que oprimeixen l'ésser humà i li marquen com ha de ser o de sentir-se. Nosaltres volem dibuixar personatges lliures i que lluiten per la igualtat. Visibilitzem, doncs, tot tipus d'orientacions sexuals, el fet gai i lesbià, la bisexualitat, la pansexualitat, les persones trans, les idees del postfeminisme, la fluïdesa del gènere, el fenomen queer o fins i tot les drag queens i els drag kings. Així és com, fusionant aquests tres àmbits, desenvoluparem la nostra creativitat i contribuirem a crear una societat més igualitària, plena de persones lliures i diverses. A més, d'aquesta manera crearem històries i personatges més dinàmics, actuals i tan interessants com els que acabeu de veure a les imatges. Per una societat millor, agafeu les llapiceres, feu la prova i ja en contareu. Salutacions i fins una altra. Adeu!